Sensacional campionat del Club Natació Terrassa a l'Open Internacional Catalunya de Natació, prova inclosa en el Grand Prix de la Federació Espanyola i en el calendari FINA, que va cloure aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'equip anfitrió es va penjar un total de 16 medalles, 5 d'elles d'or, obtenint la tercera posició per clubs, només per darrere del Sabadell i del Sant Andreu. Cal destacar el paper de Mario Mullà, que va sumar 3 títols per la delegació garenca. Es va imposar en els 50 i 200 metres lliures i en el 100 papallona. Miguel Duran es va apuntar l'altre triomf individual en quedar primer als 400 lliures, èxit amb el qual va aconseguir el trofeu memorial Jaume Cardellach. La cinquena medalla d'or va recaure en el relleu del 4x200 lliures masculins. Mullà va arrodonir la seva actuació amb 2 plates als 50 papallona i als 100 metres lliures. També va pujar al segon grau del podi Ferran Siré, concretament als 200 papallona, i al relleu masculí del 4x100 lliures. Van completar la nòmina de podis els bronzes d'Adrián Santos als 50 i 200 metres esquena, Aida López als 200 papallona, Siré als 400 lliures, Eric Rodelas als 100 braça, Durant als 200 lliures i el relleu masculí del 4x100 metres estils. Estem molt contents per la tercera posició per equips, que no és gens fàcil, més que res per les dates del campionat. Venim d'un pic de forma important al desembre i ara tornar a posar-nos en competició doncs, costa una mica. A més, hem tingut nedadors importants que no han pogut venir, que han estat lesionats, com és el David Benítez o la Melanie Costa. La competició en format bombolla va desenvolupar-se amb totes les mesures de sanitat i de seguretat anti-Covid, que els equips entenen però lamenten perquè aquestes i d'altres restriccions en el sector esportiu influencien en els resultats. Sí, en principi la competició ens ha marcat una mica els timings d'escalfaments i funcionament del campionat, però ens hem adaptat tots els clubs i jo crec que ha anat força bé. La pega ha estat les setmanes de Nadal, que hem tingut restriccions d'entrenament i hem estat entrenant a la piscina de 25, no la de 50, i això ens ha dificultat una mica el resultat amb aquestes proves de fons. Aquest campionat ha servit com a banc de proves per l'Open de Primavera de Sabadell, on es buscaran de nou mínimes olímpiques per Tòquio.